El Turó del Sol, un entorn privilegiat amb racons de gran bellesa i jardins d'ús exclusiu. Un indret envoltat de natura amb vistes al mar. La cerimònia civil, un dels moments més especials de la vostra vida. Proporcionem tots els mitjans i espais per celebrar la vostra cerimònia civil. Detalls de glamour, pètals, música i còctel per brindar. El reportatge. Jardins i racons a la vostra disposició. Jardins i espais de gran bellesa per realitzar el reportatge. I'm here and I care. Baby, this is your home, and the door is always open when you do make up your mind. Till then, I keep on hoping you will find your way back to me. Aperitius i àpats. Cuina mediterrània i de mercat. Gaudiu dels nostres aperitius envoltats de natura. Salons amb vistes de somni.
sales amb capacitat fins a 300 comensals. Cuina mediterrània i de mercat amb ingredients seleccionats especialment pel nostre xef. Sempre actualitzant plats i postres, millorant textures i tenint en compte els vostres suggeriments. Una celebració sense horaris. El Turó del Sol, un entorn privilegiat amb racons i jardins de gran bellesa.